Es tracta de que interpretarem aquesta imatge en base al que veiem. I això que veieu, què creieu que ens vol transmetre? El fons és com els colors càlids i després hi ha el contrast dels colors freds dels personatges. Val, tot això en contrast, molt bé. L'expressió dels personatges és la cara de patiment. Presenten discapacitats. Jo crec que és el purgatori, llavors a l'esquerra hi ha el cel i a la dreta hi ha l'infern. Llavors l'home va caient cap a l'infern, per això es cau i per això són cecs. I de fet per això està l'església darrere. Allà hi ha la llum, que és el cel, i no van cap al cel perquè són... Llavors podem veure que cada un representa un estat, perquè aquell és músic, té una llaut allà. Et sembla que és una, per què? El tipus d'església i les cases amb teulat aquest de palla, i més a l'esquerra, la casa al final, a la punta de l'esquerra, que és de maó, l'escaleta aquesta que té és molt típica d'església, que és de les cases que representava la riquesa. I que hi ha tres tipus de casa, estaments diferents de la mateixa imatge. I els dos mateixos més grans que no pas els altres. L'arbre i alguns detalls, o sigui, la pinzellada és com molt més difuminada, en canvi els personatges és tot més recte, saps? Més precís. Sí. Les figures i els edificis, no?, són precisos, no? Podríeu dir alguna cosa de quin tipus de formes veieu? Una diagonal. Una línia de cadena. On la veus, la diagonal? La diagonal és important. Si parles del conjunt aquest, com una de bones. Sí, sí. La roba, els bastons. I la roba, per exemple, també té línies rectes totals. Podeu veure com estan ubicats aquests bastons? Cap a la dreta. Tenen tots la mateixa inclinació? No. No, oi? Si féssim un dibuix, tindríem un així, un altre així, un altre així... I un altre així, més o menys, no? Hem analitzat les formes. El següent aspecte, la textura ja l'heu comentat molt bé, trobo. El següent és el tema del color, que al principi heu comentat dient que els entorns eren colors càlids i en canvi els personatges en colors freds. En el purgatori, en teoria, són les persones que no se sap si van al cel o a l'infern. I aquí, en aquesta part, no té ningú sentit que sigui totalment clara, no d'on surt la llum, i en canvi allà tota fosca. És un canvi de llum que jo crec que l'autor ha volgut, no?, que un és el cel, l'altre l'infern, i per això s'estan caient. Els altres veieu si això té relació amb algun tema religiós? I aquest cau, i els altres no saben que cauran, perquè són cecs. I si continuen seguint a l'altre, al final cauran tots, no? Sí. Sembla la de mitjana, no? En aquella època la religió era molt important. Sí. Què has de tenir el teu criteri propi per fer tu el que creus que és el bé? O... O el correcte, o el que has de fer. Sí, sí. Esteu d'acord amb aquesta interpretació? Sí. Tots tenen oficis diferents, però segueixen la mateixa cura. Clar, això que diu l'Àlex també és interessant. Ell està assignant que aquest senyor pertany a l'Església perquè porta... O a la burguesia. Al principi de l'edat mitjana o del final de l'edat mitjana? Final. Al final, per què? Per posició dels personatges es va fer més endavant i tots els colors té un domini que quasi no sembla de l'edat mitjana. Arbres i la posició dels personatges. Ja sabem que en el llenguatge pictòric, en el romànic, això seria impensable. I es veu clarament que la vista va estant a veure l'església i no crec que la posés a l'autor allà perquè sí. Igual aquest pintor està en contra del protestantisme, era cristià romà, catòlic, i que fossis qui fossis, que és els tres estaments, que acabaries a la mort, acabaries a la perdició, que clar, morir, si és religiós també pots anar al cel. Acabaries, fossis qui fossis, a l'infern si seguies el protestantisme i deixaves de seguir el catolicisme. Tu ara conclous que probablement sigui un quadre protestant, llavors, un quadre de calvinistes. I per què estan vestits tots tan pobres? Quan més pobre ets, més que tens. O sigui... Només has de confiar en aquell que interpreta. Exacte, perquè tens més fe, és la fe que no. Si entens què és la reforma protestant, que el que intentes combinar, diguem, el fet que tu puguis tenir un èxit en la vida professional però alhora siguis molt piadós, també entens que els personatges estiguin pintats amb austeritat, que els colors també siguin austers, que l'entorn sigui auster i sobretot perquè el missatge que et dona és aquest missatge, no? De no et deixis emportar per un ser, sinó tingues criteri propi. El criteri propi només es construeix a base de
treball, de reflexió, de respecte.